El Centre de Seguretat de la Informació de Catalunya, el CSICAT, és l'organisme que té com a missió garantir una societat de la informació segura, catalana per a tots. El director del CSICAT, Tomàs Roy, va participar a finals d'octubre a la quarta edició de LitWorldEdu, celebrat al CosmoCaixa de Barcelona. Roy va destacar la gestió dels continguts de navegació als centres educatius i a les llars, una oportunitat més per recordar la necessitat d'un ús coordinat del control parental. Aquestes eines que permeten, doncs, adequar i de permetre un ús més racional de la navegació i dels recursos que hi ha a internet i en el propi ordinador en els fills en base a les edats i diferenciats en base també en els continguts i a possibilitat d'implantar polítiques d'ús que ajudin a permetre fer un control sobre les hores, els llocs i els continguts que poden visitar els nostres fills. Segons el director del CSICAT, és fonamental que els pares s'impliquin en tot allò que fan els fills i a internet també. Aquest aprenentatge es fa conjunt amb les famílies i que no és quelcom que es pot delegar a l'escola. I des d'aquest punt de vista entenem que conjuntament amb les estratègies que té el Departament de Benestar i el Departament de Família i el Departament d'Educació, doncs de llançar aquesta promoció d'eines de control parental senzilles, la majoria d'elles gratuïtes, que fan que l'ordinador que tenim a casa, sovint excessivament potent en quant a l'accés que es pot obtenir i per tant exposat a múltiples amenaces, es pugui convertir en una eina molt més dirigida, molt més controlable, molt més customitzada cap a aquells usos que nosaltres esperem que facin els nostres fills perquè sigui útil a la seva experiència. Internet és una molt bona eina si es fa servir correctament, però té riscos que els pares han de conèixer i saber detectar. En aquest sentit, el control parental és un excel·lent company de viatge. El control parental a vegades s'entén com una com una obligació i avui en dia és una tecnologia contrastada, oferta per diversos fabricants, que simplement la seva funció és transformar una eina potent en una eina orientada i focalitzada en obtindre l'accés que t'esperes que tingui com a mitjà, no? O sigui, perquè al final internet, l'ordinador, no és més que un mitjà per aprendre, per permetre-li als nostres fills de tenir experiències satisfactòries, no? Per tant, és una eina d'això. La paraula control no agrada a ningú, però diríem que és una eina de recolzament en tenir la garantia, l'assegurança, que no hi hauran sustos o brutes o experiències lletges en algo que nosaltres posem a disposició dels nostres fills amb l'esperança que sigui enriquidor i de formació. S'ha de regular el temps que els fills estan connectats a internet i ajudar-los a comprendre que la xarxa no és l'única activitat possible en tornar de l'escola. I recordar sempre que hi ha portes que els menors mai haurien d'obrir.